Companya, company, Unió de Pagesos reclama mesures urgents a l'Estat. Habilitació de l'ajuda d'Estat per a la fruita seca. Aplaçament del pagament de les quotes de la Seguretat Social. Posada en marxa de l'assegurança per al conreu de l'avellaner. Unió de Pagesos reclama mesures a l'Estat. Dijous, 14 de març, participa i suma't a les tractorades. Defensem la pagesia, salvem l'avellana.